des d'Aigües de Barcelona estem contents d'haver signat un conveni amb el Consell Escolar de l'Esport col·laborant amb la sostenibilitat d'aquestes curses. La sostenibilitat per Aigües de Barcelona és un dels eixos estratègics, un dels eixos centrals, que no només deixem dintre d'Aigües de Barcelona, sinó que portem cap al teixit ciutadà, cap al teixit cultural, cap al teixit esportiu. Aleshores, concretament aquí al Consell Escolar, el que estem fent és un estalvi d'emissió de residus, no? Evitem residus, evitem els residus que provoquen les ampolletes d'aigua que fan servir els corredors. Estem parlant d'unes 8.000 ampolletes d'aigua que ens estalviarem amb els diferents crossos que col·laborarem. És una col·laboració recent que esperem en el futur perduri i segueixi. El punt d'aigua és un punt d'aigua connectat a la xarxa, a la xarxa d'abastament. És aigua com l'aigua que ens arriba a casa nostra, en la qual facilitem gots també que són reciclables i se serveix directament de la xarxa amb una estructura bàsica que hem muntat per l'ocasió.